Mas de Xaixàs penetra en contraatac, fa 3 passes i els àrbitres xiulen personal a favor dels badalonins. La banqueta blanenca s'aixeca a protestar la decisió i cau una tècnica que suposa 2 tirs lliures més i banda pels visitants. Segons l'entrenador del Blanes, tot i que no es pot donar la responsabilitat de la derrota als àrbitres, aquesta jugada va ser clau a l'últim quart. Intentes ajudar-los que ells puguin fer la seva feina sense masses problemes i després resulta que et castiguen com ens han castigat amb una jugada clau on ells han fet uns passos claríssims i la jugada acaba amb 4 tirs lliures i possessió per l'equip d'ells, no? Hem perdut el partit per 5 punts i penses, home, aquella jugada n'han tret 6, doncs ha sigut una jugada clau, no? I és el únic que els recriminava, de dir, han pitat una tècnica a la banqueta perquè els jugadors s'han aixecat a protestar quan jo estava d'esquenes dient als jugadors seieu, no? Llavors ell per darrere ens castiga amb una tècnica quan jo estic fent la meva feina de calmar la banqueta. Segons el tècnic, però, el Blanes va acusar també dissabte la manca de ritme de joc i el mal treball als entrenaments de les últimes 2 setmanes. Jo crec que tot plegat s'ha notat amb el fet de que ens ha faltat frescura, ens ha faltat jugar el nostre joc bona part del partit, especialment al principi i al final, i s'ha notat amb que les sensacions que teníem aquests últims entrenos eren reals, no? De que no estàvem gaire finets. I és que, de fet, tret de Jordi Blesa, que va anotar 13 punts al primer quart per acabar amb 23, i de Danés i Sima, que en van fer 11 cadascú, els homes de Francesc Sampau no van estar massa inspirats i, tot i que es van posar només 3 punts a falta de 2 minuts, no van poder fer res davant l'encert dels visitants. Mentre en Jordi Blesa ens donava punts, doncs anàvem igualats al marcador, però col·lectivament el joc era molt fluix, no? Era molt per sota del nostre habitual. I a la segona part, quan individualment hem deixat de trobar solucions, col·lectivament ens ha costat moltíssim de trobar-la. Víctor, suposo que creus que la victòria és justa? Jo penso que sí, sobretot perquè hem fet totes les coses que havíem parlat. Hem tingut molt encert en el tir, això sí que també és veritat, però penso que ha sigut justa quan hem mostrat molta qualitat i Blanes també ha fet un tros de partit. Segons Víctor Cruz, tot i la derrota final per 71-76, el Morella Òptica serà un dels equips de la part alta a final de temporada. A Blanes el veig molt més fort que l'any passat. Encara la derrota d'aquest any, que nosaltres portem 3 anys perdent aquí, doncs a Blanes veig que serà un dels equips que ha d'estar dalt i repetirà paper segur per jugadors, per l'entrenador, per tot. I nosaltres plantejàvem totalment diferent a temporades anteriors perquè estem amb molta gent jove, altres anys s'esperava que Sant Pep estigués a dalt de tot, lluitarem per evitar la promoció. Després d'aquesta segona derrota, el Blanes ocupa provisionalment la 12a posició de la taula, tot i que només ha jugat 4 partits, ja que el que s'havia de disputar dilluns passat contra el Natzaret es va ajornar. Dissabte que ve s'enfrontaran al Ripollet a camp contrari.